Tendría que el motor y era muy ¡fuerte! ¡Fuerte! Venga, cara. La tabina de esto primero, gusta. ¡Gira! ¡Cana! Vale, venga, vamos. Pero no que coge la mano.
veure este mig del camp, què passa? Vinga, tranquil. Ve, Oriol, vinga, vista, preparat, ja. Tu! Molt bona! Realment ho has fet molt bé, tio. Ho has fet molt bé, Passa que anava molt encarat, massa escuradeta. Però el porter, una petita rodilla parada molt bona. Josep! No té ningú per jugar de cara! No li trenquin a l'esquena! Volteu! Anem! Quin pedrada, tio! Segona jugada! Segona, let's go! Corre, que vol dir, Jo només d'això de l'assistència, Abel, és que ja no ho suporto, tio. Esquena! Ja no ho suporto. Bona, Aitor! Bona! No ho suporto. Bona! Molt bé! Va! Molt bona! Hola, ai! Falta, sí, ja m'he anat apujant-se. Va, Godall, bé! Vinga, va! Ah, que diràs que... Déu! Mira! Confiera. Semana que veig contra el Pallós. Vens a analitzar?
Edwin, que feia falta un, ha tingut de sortir un. De banda, Gena. Josep, atento, Xalgo bé. Vale, atentos, Diego. Camp propi! Ahí está. Aprieta! Aquí de banda y este pone.
que aneu, hòstia, una miqueta més. Una miqueta més. Ánimo, tío, ánimo. Si no marquem, no guanyem. Això és perdonar la vida. Cuidado. Que tenía a Saúl. No, este día pega. Volem que vayas hasta allí. ¡Esquena, Cana! ¡Vamos! ¡Échale, cuidado! ¡No te interesa! He hecho de porta el de mira de la Premier League, que no fan de vaselina. ¡Cobertura! ¡El front! ¡Lo tallo!
De 30 que Gavi tiene ¡Reforza detrás, Gana! ¡Gana! ¡Gana! Protesta d'Ingur, reforça detrás, que això n'està davant. ahir m'ho van prendre la tele. M'ho fan un penal així, No avances. Oriol! La caiguda, Oriol! Sigue. Va de cara a Víctor, Oriol, va de cara a Víctor. Cara i tapar la jugada. Tanca dins, baixa una mica. Soler, controlem la distància. Controlem la distància. Que golaço. Ja es veia, no hi ha problema. Veus quan no fem els bolets? Va, xiquets, va, que hi ha molt de temps. Però hem de posar una marxeta més, ho hem de fer.
collons, Joan, si arranques mitja hora tard, com collons hi has d'arribar? Hòstia puta, ja! Esquena, parleu-li! No li parleu! Tota massa, saps com te'n diu? Volen massa tonteria. Grande, Juanjo! Grande, Juanjo! Josep! Això és un galliner, això, un galliner! Fixa't per dins i dona amplitud! Solo! 2 para 1! ¡Ah, hostia! Era una escala més. ¡Ano! Aguantes tenir el 2 para 1, perquè l'altre fixava i ja tenia l'altre banda. Lo porta o dono un costat. ¡Vigilàncies! Surri, que no la pegue clara! ¡Cobertures! No vaya, espera! ¡Ya vendrán! ¡Arma al saque! Ara sí. Gusta! Pases per davanter i li dones de cara lateral, que no tenia a ningú! Venga! ¡No, Torre no! ¡No, Torre no manda! ¡Ojo! ¡Toma! Però no pares, me cago. Però què és això? Però no us pareu, hòstia! Que anem-hi, hòstia! Xiquets, ho volarem cap a casa, ho juguem! Hòstia, que tios, tu! ¡Aguanta! ¡Solo! Segona jugada, Busta! Escapeu! ¡Toma mi cara, si no! ¡Mira! ¡Davant de tu! ¡A veure!
Sergi! Ja xutàvem. Hola, què tal? Ara la teua, Víctor! Per 49 minuts a la mitja partida. Vale, molt bé. Va sortiu! Vinga, Sergi, tu sol. Vinga, Sergi. Vale. No pot ser. Que no vagi molt passada, Aro! Que no vagi molt passada! Jo diria que no. ¡Atento! Estic més alt que un... Estic jo en jaqueta. ¡Dos para un! ¡Sura! Si no visqués allà baix al quinto coño, me la fotria que amb una jaqueta. Tira-la fora. ¡Hueche, Sura! ¿Por qué no jugáis? ¡Ahí! ¡Hueche! ¡Con el peu! ¡Se contrae! ¡Puta! Esteu guanyant, no? Si perdéssiu de faria. Es una falta y ya va a ser. Tiro. Perfila! Albert! Que et caurà l'esquena! Estàs positiu. Ojo, noi, que mos agarraran. Mira 14, tio. Mira, Menos mal que la controlava. Ningú, que no marcava ningú. Li foto la seva, la foto. La puta que cago en Déu. Que juguen a la força. Godall, va! ¡Me cago en la puta pata! ¡Me cago en Déu! ¡Hòstia! hòstia! Antes de l'infern, mira que tirat. Força, xuti. ¡Una vegada ja! Van embarassar. ¡Venga, va, Edwin!
Joan, vinga! Que esteu dormint? Va! Va, home, va! Que volem al cine, home! Hòstia puta, tu! Sempre arranquen tard, sempre! Hòstia puta, tec! Això ho fa tot el divinut. Un panza de plata que cagaré en Déu i la puta. No, però això és de risa, això, tu! No mos ho mires, tio? Déu pare... Mira. Vinga, va. Buena manera. No te va a sortir aquí en banda. I aquí jo? Ya no sé dónde. Vas a pegar A ver, ¿qué he hecho? És que molt Fàcil, això. ¿Qué dios? ¿Qué pasa? que sí. Tros. Tots tenen suplents. Tots. Estaven? La primera part la comença molt bé, però esta segona... Estem adormits, estem. La setmana que ve. Aquest se'l mira? Se'l mira i s'aparta la pitjor. Hòstia. Però què feu? Sis del Perelló i d'altres jugant als parxís allí baix. Ja puta tios! ¿Tía? ¡Hacia adentro! ¡Hacia adentro! Va, Joan. Xuta, Sergi, xuta! Xuta! Vinga, Sergi, molt bé, va! Penso que ara sí que va. Jo no me'n vaig a veure. No me'n vaig, però... Què passa? Molt més que la garra del... ¡Gusta! ¡Lateral! Fàcil, cavall, pressió. No. Però ha fet cap gol? No, però ja... Aureli. ¡Te he dicho dentro! ¡No la des a lateral de golpe! ¡Busca dentro! ¡Busca dentro! ¡No la des directo lateral, ¿vale? ¡Venga!
Un 80% de conversió. I quants gols has fet? Ah, no cap. Oh, i de què servís? Hasta avui, no? I que ens hi paguem el campionat. I ja està. Collons. Ara, que De les tres que estic. Aquesta gent no queria mal a A tu germana, tu? Asabeu-te. Víctor, tú li cantes la pilota al Ah, company. tio, va! Tira la palla atrás y juga de cara a la porter. Juanjo, canta-li i el porter, sortim! Juanjo, Gusta! No t'aneu! No t'aneu! No t'aneu! Tira més, tira més, tira més! Vale. Va, vinga. Vinga, Sergi, que te va, Sergi. No la perdis. Tira, Víctor! Qué barbaridad. Qué barbaridad. ¡Ante! Pero qué ¡Ante! ¡Oja! ¡Justa! ¡Tú eres lateral ahora! Que tomo la volta i tal. ¡Sortim! ¡Ojo, banda! ¡Justa! Va, vinga, tu sol. Va, tu sol, va. ¡Agarra, tío! Fermí! ¡Agarra, claro! ¡Estás per davant d'ell! ¡Tira la costa de ¡Aló! No t'has donat ¿Cómo te que bola? Entrenador. Inútil. Inútil. Va, hòstia, va! Per favor de Déu, va! Va, Eloi, només faltes tu, collons! Hòstia puta! Tienes maneres de estar de la pilota! Va, que va! Hòstia! Que es penseu que sou Messi! Aquí es penseu que sou Messi per tirar faltes! Vinga, Joan, va. Va, Joan. Hauríeu de pagar per jugar. Això a mi m'han fet. I damunt se'n pensen que són superclasses. Sí. Musta! Ja arribaràs davant! Pots arribar... Ahí! ¡Mesura! ¡Más escalonado! ¡Que os ganará por dentro! No, tio. No, estava sol. Vinga, apreta por allà, va. Vinga, teva. Teva, va, vinga, va. ¡Sus!
Hòstia, bien sí, davant. Hòstia, bien sí, mira tu de ell. A ver, este en el cine. Venga, la próxima sorpresa, ¿eh? Calenta fuerte. Va, que és vostre, va. Vinga, va. Davant, corre, que l'estic marcant, tio, que l'estic marcant. Va. Cobertura! Este té poca planta, però no no res del món. Com un córner! Gol va fora! Gol va fora! Gol va fora! Un fora! Un fora! Cau aquí, que si no rechaza. Sense música. Va, xuta-la de ràpid. Vale. Ara sí. Ara sí. Espereu, aixequeu el braç. No. Vinga, apreta. Vale, lleva. Esto es vida, nene. Va. Atento, Sura. Tierra adentro, Sura. Despliegue. Va solo. Vale. Arbitra. I este mig del camp, quan funcionarà? ¡Qué puta, tíos! Ara guanyarem en altura. Estos puestos, va. Corre, táncame el tir. Corre. La línea. Sortim ja. No gira al revés. Va, sí. Va, ara sí, va. Vinga, va. Va, una altra, va. Quédatela. Apreta. Este puto mig del camp, tu. Este puto mig del camp, tu.
No pots doblar un que està a l'esquina, com s'ha de donar? Quan aquí has doblat, de cara, és igual, t'ho diré demà. Diagonal, diagonal. Venga, va. Aguanta, Moni! Va. Dura, va, més concentrats, Vinga. Carreguem àrea, Torre i Josep. Somos aquí. Escaloneus. No a desaltura. Atento. Ande. Ahí, busca. Pablo, ven aquí, mira. Una miqueta d'encara abans. Va, la pressió. Atrás, ara. Se va. Tira. Demana. Espera, demana a l'àrbitre. Vinga. Busquem peu, esquina al porter. Bona el joc, Arbi! És de 11, sí senyor! Ben vista! Ara vinc. El xato, vés a dormir, vés. Fora de joc, diu. Un 10 serà. Hòstia! Jura! Hòstia! Estem atentos! Bona sortida! Ante! Busca! No, al revés! Una arrencada, merda, i esto. Vale. Ahí. Sí, era bueno. Venga, Sergi. Vale, lleva. Darby no dures. No, tira fora. Tira. Si necessita massatge, el que sigui. ¡Línea! ¡Jura! ¡No te abras tanto! ¡Así! Lleva.
Va, chiquet! Va, Sutilia! ¡Queremos nada! Víctor! No el pots tirar, que va de cara allà, no hi ha cap avantatge. Perdem tot l'avantatge del saque de banda, fill meu. Hòstia, pareix que comencéssim a jugar ara a futbol, hòstia. No, l'aigua. Hacia atrás, hacia atrás! Vamos, vamos, la presión. No vas molestant. Altura Sillero, altura Sillero, altura Sillero. Aquí. Controlar y Víctor, que cobra aquí la bola. Vamos que va. Mira, Sillero. Nos corrado más de la parte, Sillero. Diego. Ahí, vivo. De cara. Arriba. No sigue. Venga, Sergi. Aprieta. Justa, más cerca. Justa, espalda. Això és molt previsible. Sortim! De cara! Va de conya, claro. Ara! Para per sortir! Sal! No dribla! Va, ànimo, va! És que molts guanyen. Sí. Mira el rechazo. Oye, pero no me la cadera. Qué barato que está aquí, esperanza. Allá que Vamos, Javi, que tal el chico, Fácil de cara, cuando encima lo quieras, al que tienes de cara, siempre. Mejor. No está mal. Vale, no hay. Venga, Somi. Víctor, cuidado fuera, aguanta aquí. ¡Sur! ¡Ara l'altre, dins! És que no s'anticipa. Yo ahora me vendría a esperar a que me campos y me quedo para mí. No, però ara no fa aigua, ara no fa aigua, l'aigua està allà. Sí. Saps què vull dir? Sí. Si plou i no tens per llegir l'aigua, demà és com fa aquell aigua. Què hem de Un minut.
Vinga, Teva. Vinga, Joan, va. Ascender pretemporada. Sí. Venga, mira pilota, Escamilla, venga, arriba, arriba, a la curta, justa, a la curta. ¡Línea! ¡Quiero! Oriol! Una miqueta més! Molt bona! ¡Solo! Sé que recuperem-ne alguna. Va, sol. Va, vinga tu. Falta un altre. Se n'anava bé. Aquí. És falta, Arvin! Hòstia! En vez de caure davant d'algú, tio, és que no fotin un puto moviment! Basi! Que puja Oriol, que hauria banda i tu diguis, que no fem un moviment de res, tio! Veu a mamà! Atento. Escalona. Bustas. Preparado por llegar a la espalda. Carrega área. Eso no ho sé. Mira. Hòstia, ara no pita. Vinga, Joan. Va. Josep! Tela-lo damunt, Tela-lo damunt!
Mira, para. ¡Vamos, Aitor! ¡Vamos, que va! Pero son blancos. ¡Pablo Martín, que se va a llevar! ¡Pablo Martín! Claro, tío, que se pierden salud, tío. ¡No saque bella! ¡Yusef, atento! ¡Corre, atento! ¡Que son igual aquí, ¡Vamos, Polo! ¡Ahí va! ¡Toca la tierra! ¡Vamos, que va! ¡Vamos! Vale, ¿qué? ¡Víctor! ¡Chutir! ¡Víctor, preparado! ¡Va la sortida, va! ¡Obligamos a que no saque! Pon la dinámica. ¡Dura, perfila! ¡Oriol, va! ¡Vamos ahí, Rodri! Espera, on està el mig del camp? On està? On està el mig del camp? El Bruce Maria i en Josep. On està el mig del camp? Ni una! ¡Lluç! ¡Corre! No ves? No pasa ni una. Va, juguem a futbol. Això mos va en contra nosaltres. Què partit? ¡Aitor! Ara aquí pot fer un but. Va. Això, noi, això era pelota de partido, era això. Pelota de partido. Pelota de partido. A tomar por culo. ¡A tomar por culo te puedes ir! Hòstia, l'entrenador. ¡A tomar por culo te puedes ir! ¡Hijo de puta! Hòstia, Xavi. Vinga, Sergi, va. ¡Vamos!
Veiem la línia, que no estàs jugant de lateral alt. Ja l'han tingut. Va, Martí, hòstia! Ja l'han tingut. Víctor! Sillero! Vale! Bueno, que traiga... Perdemos 5 minutos ahí, que se muera allí, que se muera. Que se muera allí. Sole! Que no fallen faltes, per favor! Que no veo que no nos interesa que no son por aquí. Més de 7 minuts. Han banyat, tio, que han banyat i fica a tomar por culo. Vete a la línia a comer la cosa. Vete a la línia a comer la cosa. Hòstia, tio. Saps com? Tu és central, tu a la dreta i Martí a l'esquerra. Musta, Carrilero, lateral, Carrilero. Oriol, Carrilero dret. Ves. Sura, sube tú. Son 2 para 1 aquí. No falles falta, aguanta que te está Martí detrás. Escaloneos, la segunda jugada, escaloneos, queda tú también, me gusta. Ara que no faig un mig, veus? Hòstia, que parat. tío! ¡Da un curso, mío! ¡Pablo! ¡Aquí, Pablo! ¡Aquí un pase! Sí que els ha canviat, Sí que els ha canviat. No que s'ha canviat, sense fer grandes coses, però només contenim el joc i tallar molt el nostre. Hòstia, com estem avui. És un partit molt brillant, Considero. Aguanta. Va, que s'ha perdut molt de temps aquí. Vinga, Joan. No hi ha falta! Mira com apreten, Armando el Font, què? Apuntar! Aparta! Capullo! Mira que va. Posa-la. Mira que va!
Però s'ha perdut molt de temps, tio. Lo porter remata! Ara heu sortit d'aquí dalt! No sortim d'aquí. Sortim una miqueta! Sí, papi, sí, papi. Això sempre pels defensa. Menos mal, tio. Això és justícia, tio. Han fet dos pals, eh? Va, que queda temps! Va, que queda temps! Vinga, apreteu una mica. Ai, que no me'l marqui. Això. S'han anat tancant ells mateixos en un rechace. En un rechace com fotut. Oh, que no mos tornen a marcar. Vale, bon! Va, sortiu d'aquí detrás! Apreta, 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 apreta! Apreta, apreta! Vinga, una mica. Ui! Va, va! Queda temps! Bueno, la veritat és que he vist dues fases, una fase per a cada equip. Considero que la primera part nosaltres l'hem tingut molt bona, no hem estat acertats de cara al gol, si no m'equivoco hem tingut 4 o 5 molt bones arribades i bueno, comencem en peu negatiu. Tenim arribades, podem amenaçar el rival, però no les posem dins. Un disparo del mig del camp, doncs, bueno, és cert que no la podem traure i ens encaixen el primer. Se ens fa costa molt de cara a la segona part, però quedava molt de temps. Considero que ells han estat més acertats al segon temps, ens han tingut moltes més arribades i bueno, ho hem patit. Sabem que aquesta categoria, cada partit se té que patir. Al tram final doncs, bueno, hem pogut empatar. També considero que a la mitja part del partit haguéssim pogut sortir en gols d'avantatge i com te deia abans no hem sapigut avançar el marcador i això penalitza. Al final este campionat tracta d'això. Si no l'encertes quan la tingues, després te penalitzarà segur. Sí, bueno, tal com ha anat el partit, un empat, podem pensar que és positiu perquè ho marquem pràcticament a l'última o penúltima jugada del partit, però repeteixo, considero que haguéssim sigut millors jugadors també al segon temps, en quan haguéssim pogut materialitzar i finalitzar bé les ocasions que hem tingut a la primera, perquè realment considero que hem sigut millors els primers 45 minuts i després, bueno, l'empat, la qüestió és no perdre, no? Però bueno, sí que és cert que haguéssim pogut treure alguna més positiu. Bueno, un partit molt disputat, molt igualat, en un camp que, pues bueno, entre que era d'herba natural, la natural millor m'ha costat una mica adaptar-nos, el vot, però bueno, no ho posem com a excusa, simplement que les condicions a vegades te costa una miqueta més i després ells, sobretot els que la primera mitja hora han rematat bastant, ens han profunditzat molt per banda i ens han guanyat les esquenes per allí i bueno, després actuacions
actuacions individuals de Centelles i dels centrals han pogut salvar una miqueta els mobles, no? Com se sol dir. Després, a poc hem anat agafant ja el ritme del partit i al mig del camp han trobat a Torre, a Moja, i les profunditats dels jugadors de banda ja també ens ha donat, de Oriol sobretot, i Musta també després ha agafat una miqueta més també de confiança i han pogut anar generant i després mira, un gran gol de Youssef que no se solen marcar, ens han posat per davant i després ja ells han baixat una miqueta i la segona part ja ha sigut una miqueta més nostra perquè hem tingut arribades, el que passa que no hem sabut decidir bé. I l'última jugada d'ells, ja se sap, jugades a dintre penjades, un mal rebot, s'ha quedat morta i també crec que han rematat bastant per almenys jo crec que és just l'empat. A nosaltres ens sap una mica de mal perquè, feia falta, era temps de descompte, i, ja ens penalitza la setmana passada, ja ens va passar, que en 10 minuts ens van tombar el partit després de la feina que fem, però són coses que tenim molts de jugadors joves i inexperts i això ens ajudarà a agafar una miqueta d'experiència i a poc no tenim cap pressió, ja sabem el que tenim nosaltres i el camí que hem de seguir ho tenim claríssim.